La sala Strict Pool de Terrassa va acollir diumenge el primer torneig benèfic clàssic Nameball de billar americà, organitzat per Tenball Tour Barcelona i l'ABAP, l'Associació de Billar Americà de Barcelona. Hi van participar prop d'una quarantena de jugadors de totes les edats i procedents de diferents punts de Catalunya. La competició pretenia recaptar diners per la Fundació Vicente Ferrer a través de les inscripcions dels participants i dels donatius. En total es van recollir 540 euros de les inscripcions i 950 més de la fila zero, sumant un total de 1.490 euros per a aquesta ONG. El guanyador del torneig va ser el gironí José Castillo, que en la final va derrotar per 5-3 el barceloní David Simón. La modalitat disputada era la doble cau europeu i passava ronda qui arribava a les 5 partides guanyades en cada set. Castillo es va emportar el guardó com a campió i tots els participants van rebre un obsequi per la seva contribució en aquesta causa solidària. Villares Escardívol i la mateixa Strict Pool Terrassa van col·laborar en l'organització d'aquest esdeveniment que tindrà continuïtat més endavant. De fet, la mateixa Sala Garenca serà l'escenari el proper 22 de gener de la tercera prova de la Tenball Tour Barcelona, amb la presència d'alguns dels millors jugadors catalans.